Hola, sóc en Nil López i avui us vinc a parlar del diàleg. Parlar no vol dir que haguem de parlar tot el rato, perquè és molt pesat sentir parlar sempre el mateix i que no et deixi parlar, que és el que estic fent jo, però això és un tutorial i vosaltres podeu escriure en els comentaris si estan activats. Deixem-ho. Punt 1. Saber escoltar. Saber escoltar és molt important. Tu imagina't que un dia el teu profe et diu: Nil, un país d'Europa Central. Punt 1. Com que no hauràs escoltat, no te n'hauràs enterat de res. 2. Tu veuràs que la gent et mira i diràs: m'ha preguntat alguna cosa. 3. T'ho repetirà: Nil, un país d'Europa Central, i tothom aixecarà els braços. 4. Ve la resposta d'emergència. És que ho tinc a la punta de la llengua. És que ara no em surt, profe. No me'n recordo. Altres persones que no saben escoltar són les àvies. Sí, les àvies. Tu quan els hi dius: és que iaia, no tinc més gana, i encara queden coses al plat. Bueno, no són les del menjador de deixa el formatge. No. Primer no ho escolten. Després, si tu els hi tornes a repetir, van a la cuina, et fan l'entrecot i te'l porten a taula. Punt número 2. Què fer per no perdre el fil? Molts em direu: Nil, però escolta, és que jo a vegades vull escoltar, però és que m'avorreixo i perdo el fil. Doncs escolta. Què fer per no perdre el fil? Escoltar i escoltar. Pregunta del milió. I si no vull escoltar perquè m'avorreixo, doncs escoltes. A la vida s'ha de saber escoltar i respectar el torn de paraula. Aquesta paraula sembla treta del vostre profe de català, però no. 3. Amb qui m'agrada parlar i amb qui no. M'agrada parlar amb els amics dels videojocs, amb els pares de les notes, això era conya. I amb qui no m'agrada parlar? Doncs amb la gent que no sap què és ironia o que no s'agafa bé les bromes. Per exemple, tu vas amb el teu amic i diu: avui convidaré a un amic que tu no coneixes. I tu dius: val, sí. Però al final dius: no, sisplau. Per exemple, aneu al restaurant, us resiu la carta, molt barata, i tu per fer la broma dius: molt cara, eh? El teu amic te la riu i dius: sí. Però l'altre pensa: tu ets tonto o no saps llegir? I clar, al cap d'un rato veus que no riu i dius que era ironia, per almenys riu una mica. Ja sé que no era bona, però tu imagina't aquestes persones el dia dels Sants Innocents. Bueno. Adeu, au revoir, goodbye.